Hola, salutacions. Estem a punt d'iniciar el cap de setmana. Tots aquests dies hem estat parlant que hi havia possibilitat de pluges destacables diumenge. Sí que es veu un cap de setmana dividit en dos parts, un dissabte amb més sol i un diumenge amb més nuvolositat, però la borrasca pareix que no se'n ve cap a nosaltres, ahir ho vam comentar, i sí que tenim alguna precipitació diumenge, però en general seran pluges més dèbils i més concentrades cap al sud. Avui a les 2 del migdia les temperatures observen que oscil·laven cap al litoral entre els 15 i els 17 graus i cap a l'interior hem tingut temperatures entre els 11 i els 13, temperatures que seran molt paregudes també les que hi haurà en la jornada de demà, amb un ambient fresc, sobretot a causa del vent que entra de mar i amb una humitat que estava per damunt del 70% pràcticament tot el dia a les zones costaneres. D'hores d'ara, després a partir de la vesprada, migdia, ha començat a pujar. Per tant, temperatures que en general es mantenen entre 15 i 17 graus, però la humitat manté la sensació de fresca. Pel que fa a l'evolució de la nuvolositat i la previsió de precipitació, es veu, amb vista al cap de setmana, la banda de pluja que arriba per la zona de l'Atlàntic, com en lloc d'avançar cap al Mediterrani, el que fa és baixar directament cap a la zona d'Andalusia i el nord d'Àfrica i és el cantonet de la zona est és el que ens tocarà a nosaltres diumenge i dilluns, però no la part més activa que es desplaçarà cap a la zona sud de Portugal. De moment, ara veurem amb més detalls mapes, el que també és destacable és la situació marítima. Dissabte, mar tranquil·la, aquí veiem l'altura de les zones i la direcció del vent, i observem que sí que diumenge canvia la situació, perquè diumenge ja comença a dominar el vent de gregal i amb un mesonatge, sobretot en la meitat sud. Veiem el canvi clarament que tindrem d'ones en el que fa d'altura i vent, en aquest cas aquesta és la de diumenge, ja tindrem el mar mediterrani pentinat pel vent de gregal, i això farà que, sobretot a la zona sud d'Alacant, hi haurà més zones, també serà un vent de gregal que aportarà més humitat i que farà que la possibilitat de pluges quede més concentrada cap a la meitat sud. Veiem també, en aquest cas, imatges del dia d'avui, imatges que ens envia des de Xàbia Toni Bolufer, núvols baixos, estancats, en aquest cas es veien a la zona del Montgó. La mar, en general, tranquil·la, un poquet més moguda, estarà sobretot cap a aquesta zona el diumenge. Núvols abundants, avui tornem a tindre més núvols cap a la zona sud, cap al sud de València i cap a Alacant. Imatges de Torrevieja amb un cel ben carregat este matí. Però si ens desplaçaven cap al nord, la situació era diferent. De fet, també a Cullera hi havia núvols baixos i també s'observava com el fum no acabava de poder pujar, hi ha estabilitat meteorològica i quedava enclotat a les zones més fondes. Cap a Castelló hem tingut algunes zones amb algun banc de boira, però en general ha lluït el sol tot el dia. Aquesta imatge de Benicàssim que ens envia Maria Jesús mostrava un cel ben blau i una mar també molt tranquil·la. Llevat d'aquest banc de boira, també les temperatures, aquí veiem aquesta imatge de la zona d'Alcalà de Xivert. Ja ha fet fred de matí, amb alguna gelada dèbil cap a zones d'interior i, de fet, en alguns punts, com ara, per exemple, la zona de Morella, ens han enviat imatges i fotografies de la rosada blanca que s'ha pogut observar en alguns punts. Veiem que l'observatori ha marcat positiu, però arran de terra, l'observatori, recordem que es mesura 1,5 metres, en la superfície sí que hi havia temperatura negativa i es veia aquesta rosada blanca. En aquest cas, les temperatures mínimes, veiem com l'observatori de Vista Vella Sant Joan de Penyagolosa sí que ha marcat 2,6 negatius, el Toro també ha marcat 3 dècimes positives, a Portell 1 grau, a Betxí, a Castelló, a Vinaròs, les mínimes han sigut de 7. Cap a la província de València també ambient més fred en zones d'interior i fins i tot amb alguna gelada dèbil, 6 dècimes negatives ha marcat la Pobla de Sant Miguel, 2 positius tenien a Utiel, Calles marcava 5, i, per exemple, Pedralba, Pujol han tingut 6 de mínima i a València, a l'Observatori de Vivers, no han baixat en tota la nit dels 8 graus. Cap a l'aeroport, la mínima ha sigut de 6. I, per exemple, a la província d'Alacant, ambient també, en aquest cas, més fred a l'interior, però han arribat al 0, hi havia més núvols, 3 hi havia el Pinós, també Villena, 4 al Coll, Elda ha tingut 6 de mínima, Alacant ha tingut 8 i Torrevieja no han baixat en tota la nit dels 11 graus. Les imatges del satèl·lit, en aquest cas les imatges en el canal visible, veiem com la nuvolositat està dividint el territori en dues parts, els núvols més compactes afecten el sud de València i la zona d'Alacant, també de Múrcia i Almeria, i el que veiem ací són els bancs de boira que se n'han format a la vall de l'Ebre i algú també que ha tocat la zona de Castelló, però observen que principalment els núvols més compactes afectaven el sud, on de fet en algun punt ha arribat a caure alguna gota, algunes dècimes han marcat els pluviòmetres, però res destacable. Les imatges del satèl·lit, en aquest cas ja en tot el canal infraroig, es veu este minifront que comentàvem ahir, que està acabant de passar, afectant la zona sud, i arriba un nou front per la zona de l'Atlàntic, que és el que demà el mapa isobàric ja el situa a les portes de Portugal i la zona de Galícia. Ixe front
és el que porta al seu darrere una miqueta més d'aire fred. De fet, en la situació prevista demà al migdia, el mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar ens indica que el tindrem en aquesta zona i entre els dos anticiclons es cola aquesta miqueta d'aire fred, no molt, que és una bombolleta xicoteta, la circulació continua pel nord del continent, però observen com si veiem la temperatura de l'aire a uns 5 km d'altura, que és la que ens diu on tenim condicions més favorables per a que puguen créixer els núvols, així en color més blau, es veu esta bossa d'aire fred, que és la que baixa, no se'n ve cap a nosaltres, i diumenge estarà situada cap al sud de Portugal i Andalusia, que serà on tindran pluges més destacables. A nosaltres, el cantonet est és el que ens portarà i més inestabilitat diumenge i alguna precipitació, però més dèbil si haguera vingut el centre cap a nosaltres. Amb aquesta situació, així veiem la pluja prevista demà. Demà dissabte ja plourà cap a la zona oest. Al final del dia pot arribar alguna gota cap al sud, però demà nosaltres sense pluja. Diumenge s'acosta més la borrasca que se'n va cap al sud i ja podem parlar d'alguna pluja dèbil sud de València, nord d'Alacant, però sobretot on plourà serà cap a Andalusia. Pel que fa a temperatures, poques novetats i pocs canvis màximes que no canviaran de manera notable, molt paregudes els pròxims dies, i mínimes també sense canvis destacables amb una lleugera tendència a baixar. Per tant, ho veiem tot això en els mapes de símbols. El que tenim per davant és un matí de dissabte fresc i amb sol. Bona visibilitat, vent que bufarà fluix de ponent. Al llarg del migdia vesprada augmentaran els núvols, cada vegada més nuvolositat, i al final de dissabte el cel ja quedarà tapat, amb unes temperatures de males màximes, com les d'avui, o una miqueta més altes. El cap de setmana, diumenge, és el dia que comentem tindrà més núvols, cel cobert, si tenen activitats a l'aire lliure, esperem alguna pluja dèbil, sobretot ja a partir de mig matí, migdia, afectant principalment el sud de València i la zona d'Alacant. No descartem alguna gota en Castelló, però en general seran precipitacions dèbils, com a màxim moderades cap al sud. El vent bufarà de gregal, núvols abundants amb alguna ollada de sol, i farà més fresca de dia, però temperatures més altes de nit. I l'inici de la setmana que ve, la tendència és cap a l'estabilitat, però encara pluges dèbils. Dilluns cap a la meitat sud, cap a Alacant. Dimarts encara podrien continuar, però cada vegada amb menys intensitat. I observen que cap al nord de València i cap a Castelló, en general parlem d'horatge més estable i amb més sol. Per tant, del cap de setmana, sol dissabte, més núvols diumenge i pluges, però en general dèbils, que poden afectar principalment la meitat sud, on podrien ser més persistents en algunes zones a causa d'aquest vent de gregal, sobretot principalment sud de València i punts d'Alacant. Acabem amb imatges i fotografies i amb el recordatori de l'eixida i posta de sol. En un mes hem guanyat 30 minuts ja de matí i 30 de vesprada. Es nota clarament com avança les hores de llum. València, per exemple, dissabte, eixida del sol, 7:50, la posta a les 18:42. Recorden que es poden enviar imatges, fotografies, vídeos al correu electrònic com aquesta imatge que ens enviava des de Xàbia a Quico Llobell mostrant els diferents cels que tenim en diferents punts del territori. Podem fer aquest viatge al llarg del nostre territori amb les seues finestres que ens envien al correu electrònic horatge@tuvemediterraneo.es. Mari Nieves este matí ha captat este halo solar a la zona de la Vall d'Albaida, espectacular, moltíssimes gràcies, i sobretot imatges si fan alguna excursió este cap de setmana, càmera a la mà, i a fotografiar arbres en flor, perquè molts ja estan clarament iniciant la floració. Aquestes temperatures encara no han esclatat, però ja estan molt avançades en algunes zones. Recomanació en vista a possibles excursions al llarg d'este cap de setmana. I també l'impermeable, sobretot si l'han de fer diumenge, encara que poden ser pluges dèbils. Moltíssimes gràcies per les seues imatges i fotografies. Acabem amb aquestes imatges. Que passen un molt bon cap de setmana.